No sé quin gest fer, ja, cada dia. Gràcies. Ja està, ja està, ja està, ja està. Bona nit, moltes gràcies. Està passant. És... un quart i un minut de nou. Això és un exercici que faig per relaxar-me. Ah! Ah, sí? Oh! Ja està. Acaba bé. Sí. Veus? Estem en directe a TV3. Abans de res, volem felicitar a un altre presentador de programes d'humor, Nicolás Maduro. Avui és el seu aniversari. Home! Felicitats, Nicolás! Felicidades, Nicolás. O sigui que Maduro avui és una mica més maduro. Eh? Avui heu rigut una mica normal. El president... normal. El president veneçolà fa 55 anys, però es conserva molt bé. Encara sembla un actor porno dels 70. És veritat. Endavant. Mira, mira, mira. Sí, sí, sí. No, que no. Està, on és? Mira, està bé. Hasta la victoria, casi siempre. Fins i tot la premsa espanyola li ha fet un regalet. Avui cap diari ha parlat d'ell. No és un mal regal, però crec que li feia més falta un xandall nou. I més ara que ha anunciat que aviat viatjarà a Espanya per sortir a Sapeando. Sí. Es veu que és molt fan d'aquest programa, Sapeando. I qui no? Doncs a mi també m'agradaria que vingués un líder polèmic al programa. Això basteix molt, els programes. Home, no sé, una mica de cosa. El Putin, tio. Què dius? Que vingués el Putin aquí. Per què no? Home, segur que la Cospedal la posa com una moto, no? Putin, la TV3... Què podríem fer? Què li agrada al Putin? Matar ossos amb les mans. Matar ossos? No tenim ossos, aquí. Un osset de tous, a lo millor, saps? No, que és molt dur. El judo li encanta. Coi, aprovem, feu un combat de judo. Feu un combat de judo. És molt fàcil. Sense kimono. Es tracta d'agafar-vos de la roba i forcejar. Però això, bueno, vamos. Feu, feu, feu. Però ara hem de... Va, vinga, va, va. Però què feu? Home, doncs no. És que no sabem. L'amor sempre guanya, Toni. No? Però això no és una lluita, tio. Bueno, és la lluita... Si el Putin veu això, pensarà que sou gais i no li agradareu gens. Ah, va, se siente. Bueno, és igual. Hem de preparar-nos alguna cosa per si ve en Putin. D'acord. I el portarem a sopar en algun dels molts restaurants que tenen estrelles Michelin a Catalunya. Que ara n'hi ha moltes, eh? 6 noves estrelles. Què diu? El mateix restaurant? No, s'han repartit, però hi ha la tercera de l'Àbac, d'en Cruz, i hi ha moltes més. Felicitats a tots els premiats. Felicitats. A més, això farà que moltes empreses tornin a Catalunya com a mínim pel sopar de Nadal. Ah. Tornen les estrelles. El nostre sopar d'empresa tornarà a ser, ja és una tradició, el Frankfurt Paco. Jo mai vaig a restaurants que tinguin més Michelins que jo. Per tant, us hi espero. Aquest any també per sopar demanar... No és l'especialitat d'en Paco. No. És una altra salsitxa. Sí. Si teniu més dubtes sobre restaurants, ens els podeu enviar, però jo què sé, oi, que no sé com m'he de comportar, com m'he de vestir, què es menja, per què hi ha tants coberts allà posats? Ai, sí. O per què no hi ha coberts en el cas d'alguns restaurants? Clar. Per quina part es menja l'albocat? Com? Que hi ha gent que li poses tallat i se'l comencen a menjar al revés. Perquè diuen sí, que és el que porta la vitamina i tal. Sí. En fi, preguntes amb el hashtag Està passant TV3. Un nou capítol al serial Blanquerna. Ja dèiem ahir que els condemnats per l'assalt encara no han entrat a la presó. Avui, a més, hem sabut que un d'ells és cunyat del ministre d'Educació, Íñigo Méndez de Vigo. I això demostra que la justícia és independent. Perquè qui no voldria enviar el seu cunyat a la presó per Nadal? Sí. Tothom, clar. I mentrestant, així estem, 8 consellers i 2 activistes polítics continuen a la presó. Comencem, va! Gràcies! Ahir va ser un gran dia. Vam tenir l'honor de rebre la visita a Barcelona del president de la Generalitat en funcions, Mariano Rajoy. Quin morbo d'imatge, eh? Rajoy va participar en un acte de la patronal Foment del Treball on va fer una crida a les empreses. Confiad. No saquéis más empresas fuera de Cataluña. Lo reitero hoy. Primer les va animar a marxar de Catalunya i ara els diu que tornin. A veure si es pensa que les grans empreses estan al servei de l'estratègia del PP.
Fins aquest vespre, el número de grans empreses que han tornat a Catalunya ja s'enfila fins a l'espectacular xifra de 0. Però Rajoy continuarà insistint. Per cert que al sopar, en Rajoy es va trobar amb una persona molt especial. Una de les escenes de la nit la va protagonitzar l'exconseller Santi Vila quan al final dels discursos va intercanviar unes paraules amb Mariano Rajoy, al fons de les imatges. Mira, l'altre dia vam veure una imatge on Santi Vila s'havia deixat les cames, us en recordeu, no? I ahir vam veure una imatge on, a més, Santi Vila es va descuidar els pantalons. En fi, aquest matí, abans de marxar de Barcelona, Rajoy ens ha impressionat a Twitter amb un vídeo seu caminant amb el seu estil inimitable, que jo anomeno turbosonàmbul. No va enlloc, però hi va molt decidit. Per cert, aquest gimnàs on Rajoy fa exercici ja el vam veure l'any 2015, quan va venir a Barcelona. És el mateix gimnàs, la mateixa cinta. I com podem comprovar, els anys no passen per Rajoy. Està igual de cascat. De fet, és una tradició que Rajoy, quan visita un lloc, se'n va a caminar. Però normalment, quan camina, ho fa pel carrer. Com, per exemple, a Torremolinos o a Alacant. I també quan va a l'estranger. Igual a Malta, a Eslovàquia, a Pequín, a Uruguai, a Turquia, que li van fer la foto quan estava a punt d'ensopegar, eh? Però quan va tornar a Barcelona es va tancar el gimnàs. A tot arreu del món ha sortit a caminar pel carrer, menys aquí. Per què no camina pel carrer aquí? No serà una qüestió de seguretat, perquè fins i tot va sortir a passejar per aquest carrer dels afores de São Paulo, a Brasil. I jo diria que aquest carrer no s'hi va per voluntat pròpia. En aquest carrer t'hi deixen. I el primer que fas en despertar-te és comprovar si no tens cap cicatriu a la panxa. Però Barcelona també té els seus riscos si vas caminant, eh? Has d'anar esquivant turistes, trileros, nens adoctrinats, llauners, manifestants pacífics... A més, és fàcil perdre't perquè els cartells són en català. Penseu que els topònims catalans són endimoniadament complicats. Si no, mireu això d'avui. Amb l'aplicació del 155, totes les ordres de les conselleries s'han de publicar en castellà al BOE. I els funcionaris d'aquí han aplicat el traductor automàtic i han rebatejat 3 comarques de Catalunya. A la Noguera li han dit no cal. Al Maresme li han dit marisma. I la més impressionant, a la Garrotxa li han dit brenya. Aquesta ja no s'assembla de res, eh? És com quan tradueixen els títols de les pel·lícules i no tenen res a veure amb l'original. Hem de donar gràcies que a la Garrotxa no li hagin dit brenya como puedas. I, per cert, no. La comarca del Lluçanès no apareix com a Merluzar. Tranquils. On també estan sent creatius és en els partits sobiranistes que estan decidint quins són els punts en comú que portaran els seus programes. Junts per Catalunya i Esquerra Republicana descarten la unilateralitat en la pròxima legislatura. És uno de los 9 puntos que se plantean defender conjuntamente durante la campaña. Rechazar la unilateralidad apostando por negociar con el Estado Central y la Unión Europea. O sigui que han decidit que no tiraran pel dret, eh? O sigui... Vaja, que el dret a decidir no existeix i no es pacta abans. I això no calia que ho anunciessin perquè ens en vam adonar el mes passat. La qüestió és que sembla inevitable un acord amb l'Estat per l'encaix polític a Catalunya. Si no pot passar com a mi, que vaig decidir unilateralment que arreglaria el sofà jo sol. I va sortir un desastre. Va produir un problema d'encaix, també, com podeu veure. Per la seva banda, la CUP no està d'acord en renunciar a la via unilateral. A 13TV tenen una teoria del per què. Las CUP, los antisistema de la extrema izquierda comunista, no renuncian a la independencia por las bravas. Probablemente porque, claro, no tienen a nadie en prisión. Si lo tuvieran ya veríamos cómo iban a actuar. En fin. La CUP no renuncia a la independència per les braves. No són com jo. Jo per unes braves renunciaria fins i tot a tenir extremitats. Però... mal efecte. Però Antonio Jiménez, el de 13TV, com sempre, l'ha clavat. Segur que la CUP canviaria si tingués algú a la presó. Segur que si fas passar a l'Anna Gabriel i el David Fernández una setmana a la presó, a la que surten es fan tertulians del cascabel. De forma immediata. De vegades no cal ni passar per la presó. Mireu, si no, quants franquistes hi ha a les tertúlies defensant la Constitució espanyola. Sigui com sigui, tant Junts per Catalunya com l'Esquerra, com Esquerra i com la CUP hauran de respondre abans de les eleccions què és el que va fallar en l'última legislatura.
Alfons López Tena, que no sé si el recordeu, és aquest senyor amb cara de... que... va ser diputat fa anys a la llista de Jan Laporta. De fet, sembla Jan Laporta després de menjar-se 3 quilos de xuxos. López Tena creu que el govern Puigdemont no estava preparat i ho ha explicat amb una metàfora una mica rara. Me gusta Angelina Jolie, quiero estar con Angelina Jolie. Y le preguntaría, ¿ha estudiado inglés? No. ¿Ha procurado enterarse de por dónde se mueve Angelina Jolie para poderse acercar a ella? No sé, cuáles son sus campos de actuación, si está en una ONG, dónde vive, con qué gente se mueve, para propiciar un encuentro. No. ¿Piensa irse a Los Ángeles, que es donde vive? No. ¿Piensa estar en ONGs en Camboya, que es lo que últimamente está haciendo? No. Pero la ilusión de mi vida es casarme con Angelina Jolie. No sé si és cosa meva, però tinc la sensació que el proper cas d'assetjament a Hollywood el protagonitzarà López Tena. Però... té molta gràcia com la cara d'inquietud que anava posant Susana Griso. Però el que venia a dir López Tena és que si vols casar-te amb l'Angelina Jolie, coi, has d'intentar conèixer-la i saber més coses. Bueno, ella sap de què va. Per tant, Angelina Jolie, si veus a López Tena, fes com Rajoy. Corre! Fuig com Rajoy! Home! Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Gràcies! Estan passant moltes més coses al món. Ens en porta un recull en Jair Domínguez. Què tal, Jair? Ai, bé, bona nit, Toni. Us porto una notícia avui que us glaçarà la sang. No. Franco va plorar davant de Rapel. Ja per començar... hosti, un Rapel, tio, quant de temps. Se'm fa difícil creure que Franco tingués sentiments, perquè tenim la idea d'un home fred, autoritari, no? Malabava. Una autèntica lepra de tio, correcte. Però el que no esperàvem és que fos un home que plorés davant de Rapel. Si va néixer... són molt joves, la gent que ens acompanya avui, però sí. Si va néixer en algun moment del segle XX, recordareu que Rapel és un famós futuròleg que té aquest aspecte. Amb les seves característiques, ulleres del revés, me'n recordo. Sí, i aquí el van vestir amb la paret del bling-bling, no? I no hi havia una foto pitjor que aquesta? Sí, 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 aquesta. Està a punt de l'apnea, eh? Fixeu-vos l'arremangament, sí. L'arremangament abdominal, el diafragma el té a les cervicals, ja. Està com si l'haguessin cosit des de dins. Alguns sabem que és amagar panxa a les fotos, sí, per sí, tant, no hi ha problema. O tots. A algú se li va acudir que seria bona idea fer un reportatge de Rapel amb banyador. Bé, doncs felicitats. Acabem de perdre tot el sector de públic amb bon gust. Però, vaja, què va passar amb Rapel i Franco? Es veu que als anys 70 Rapel ja era famós. Franco el va fer anar a buscar... sabia de les seves habilitats llegint la mà, les línies de la mà, i tenia dubtes sobre el futur. Llegeixo el que va passar, val? Perquè veieu que no m'ho invento. El Generalísimo llevó a Rapel a una especie de biblioteca en la que había como una mesa camilla. Sembla el guió d'una pel·lícula porno, eh? L'escena prèvia. Vols que torni a posar la foto de Rapel? No. El cas és que el detall de la mesa camilla no sé què hi pinta, perquè no torna a aparèixer. És una mena de MacGuffin, però seguim llegint. Franco quería saber si sus nietos, Francis y Carmencita, podrían sufrir algún accidente o padecer algún mal que acabara con su vida. No, el primer accident ja va ser que els hi posessin de nom Francis i Carmencita. Sí, no ajuda, el cole no ajuda. Bueno, clar que dir que ets el net de Franco sí que ajuda, el cole, depèn. Total... aquella època, eh? Sí, ara ja no. Seria estrany. Total, que Rapel va agafar-li les mans a Franco, li va mirar així una mica per sobre i li va dir tranquilo, que estarà ambient. I aleshores Franco es va trencar per dins, va plorar i li va donar les gràcies. Me'n justé muy feliz saber que sobreviviré a mis nietos, no? Em va fer cridar a Rapel per llegir les mans i dir si els seus nens tindrien un accident. I a veure, no vull treure conclusions precipitades, però... igual Franco estava com una puta cabra. Doncs correcte. Però no sé nosaltres qui ho diem. Recordem que dormia amb el braç de Santa Teresa a l'habitació. Sí, sí. Seguim amb... incorrupte, però... el braç incorrupte. Sí, amb una vitrina. Bueno, en un clima de tanta corrupció, un braç incorrupte s'agraïa. Doncs ajuda. Seguim amb més notícies d'actualitat. La Terra és plana. Com? No ho dic jo, ho assegura un jove youtuber molt popular amb un vídeo que ja té 13 milions de visualitzacions on explica que la Terra és plana,
perquè ningú ha demostrat el contrari. Molt bona teoria que subscric totalment des d'aquí, eh? Bueno, però la Terra no és plana, Jair. Tu l'has vist des de l'espai? M'ho pots assegurar? Doncs calla! Bueno, però ja, a veure, ja... Estàs molt agressiu amb mi, no? És un tema que em toca molt de... Ja ho veig, però hi ha astronautes que sí que l'han vista. Parles de Pedro Duque. Pedro Duque, correcte, el famós astronauta, ha contestat a Twitter. Pedro Duque, a Twitter, us ho dic, es fa dir Astroduque. Que és nom de títol nobiliari superguapo, eh? Su excelencia el Astroduque de Medina Sidonia y Saturno y todos los anillos. Doncs bé, Duque ha dit... Me pregunto si hay alguien que se cree de verdad que la Tierra sea plana, no como broma. Com veieu, diu, me pregunto. O sigui, no ha pogut demostrar el contrari. No ha donat proves fefaents. Ho podria haver fet. Podria haver fet un tuit que digués, yo he visto la Tierra desde el espacio y me comes el nabo. Apa, Jair, colín, no, tio. Que la gent parla així a Twitter. La gent és així. No culpis a Twitter dels teus pecats. La gent deixa anar molts exabruptes a Twitter i si segur que ho hagués fet així. El cas és que aquesta polèmica no és nova perquè molta gent està intentant demostrar que la Terra és plana. Raperos, jugadors de bàsquet, gent que no és negra... De totes maneres, el que té pinta d'aconseguir-ho és aquest senyor. Un home de 60 anys que aquest dissabte pretén disparar-se amb un coet que s'ha fabricat ell mateix. I cal dir-ho. I des d'allà, un cop estigui a 500 quilòmetres d'alçada, fer fotos que demostrin que la Terra no és rodona. Per més dades, et diré que l'home és conegut entre els veïns com el Loco Mike. No. Res podia fer pensar que el Loco Mike estigués com una xota, no? Si dissabte us enganxa fora de casa, que teniu un sopar o alguna cosa, i no podeu veure com el Loco Mike s'enlaira amb el seu coet, tenim imatges d'un dels seus assaigs. Mira, això va ser la setmana passada. Déu-n'hi-do. Molt bé. I ara hi ha fotos, la Terra és plana. Això és el desenllaç. Sí, no va poder fer fotos en aquell moment, però jo crec que aquest dissabte ja està molt més preparat per fer-ho. Bueno, desitgem molta sort al Loco Mike perquè la necessitarà. A veure, tenim pintades? Tenim pintades. A veure, va. La primera ens l'envia l'Ariadna Julià. No voldria equivocar-me, però crec que és una cita de Góngora. Sí. És... Tu, ei, és declarar el teu amor amb dos paraules. T'echaré i de menos. No cal fer-ne servir més. T'echaré de menos. Bueno, també podria ser un nom propi, eh? Nom i cognom d'algun país d'Europa de l'Est. Sí. No? El senyor ministre... O grec, una persona grega. Sí. T'echaré de menos. El senyor T'echaré de menos... Ministre grec de cultura. I ha dibuixat un cor molt maco, per cert, al voltant. La segona ens l'envia en Tom Clark i té un trasfons més polític. A veure... No sabem si l'autor és independentista, eh? Perquè ha posat independència, mierda. Mierda. I passa com va passar l'altre dia, que no sabem si estava dins el missatge o és una cosa que li passa pel cap, no? Escriu independència, veu que ho escriu malament i diu mierda, i ho escriu. Quan veu l'error, he vist independència, mierda. Mierda, perquè és un tio que s'expressa a través del grafiti. Equivocado. I l'última és de la Conchi Ojeda. Fins ara, a la secció, teníem l'apartat d'esbàstiques mal fetes, recordem, era un subespai, però des d'ahir també tenim l'apartat, t'ho dic, per aquí, perquè no em funciona el WhatsApp. Eh? És aquesta. Que balla superbien el curro, cariño. No pot ser. No pot ser. Que balla. Que balla, clar, perquè ho ha pintat com en una balla, no? Vull dir que sí. potser és la resposta que li demanava la xicota si volia veure Star Wars amb ell. Però volia que s'assabentés tothom. Tothom. Me lo dices en el muro, lo típic. Lo típic, dímelo en el muro. Que balla superbien, Jair. Gràcies. Tornem d'aquí a 4 anuncis. Gràcies, fins ara. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Moltes gràcies. Gràcies de debò. Són... Faltan 2 minuts per 3 quarts. L'Òscar Andreu ja m'acompanya, perquè de seguida ens explicarà cosetes de les seves, que fan molta gràcia, però molta. Sí, exacte. Abans, però, anem a saber què estan preparant els companys dels serveis informatius de la casa, amb en Toni Cruanyes. Bona nit, Toni. Bona nit. Aquest vespre parlarem del submarí argentí. Sembla que una explosió indeterminada seria la causa de la seva desaparició, amb 4 mariners a bord.
És el que ha indicat avui l'Armada Argentina, que des de fa 8 dies està desplegant una àmplia operació a 400 quilòmetres de la costa. En el cas que el submarí continués operatiu, el que preocupa més, lògicament, és la falta d'oxigen després d'aquests 8 dies desaparegut. Una altra notícia. La multinacional alemanya Henkel està cada cop més a prop de convertir-se en la propietària majoritària de Freixenet. Després de mesos de disputa familiar a Freixenet, Henkel, que té, entre altres, les pizzas congelades Dr. Oetker, tindria ara el vistiplau per comprar més del 50% de les accions de Freixenet. I al final d'altra notícia veurem com s'han engegat els llums de Nadal a Barcelona i també a Londres i a París. Molt bé, Toni. Una pregunta que tot Cambrils està fent ara mateix. Perquè veig que tens una tablet, oi, aquí sobre la taula? Sí. Sí. I quina és la teva aplicació preferida? La meva aplicació preferida? Sí. Home, la del WhatsApp, és això? Serveix com a aplicació WhatsApp? Es poden enviar WhatsApps així de grossos? Ui, i tant, sí, sí. Quan crides... Hola! És així, que és així. Però jo pensava que me'n diries alguna de molt moderna, perquè estaves més a la paix que jo, i no, veig que no. WhatsApp, sí. Bueno. No, ho sento. Però ja faig servir molt el WhatsApp, eh? Envia'm un WhatsApp a veure com queda. Ara te l'envio. Gràcies, Toni. A les 9 en punt de les notícies vespre. Gràcies. D'aquí unes hores comença Black Friday. De vegades el que compres per internet no és exactament igual que la foto. Jo vaig comprar un Òscar Dalmau i em va arribar un Òscar Andreu. Bona nit, Òscar. Bona nit, Toni. Et va arribar un Òscar Andreu, però amb piles incloses. Són 12 piles gruixudes i vols saber on les porto? No. Segur que no. En fi, avui farem tele de servei i donaré algunes idees per comprar coses per internet. Però no us ho explicaré aquí, sinó que ho faré a... La pantalla! A veure... També està en venda, la pantalla, no? Perdó? La pantalla també està en venda? I tant. Sí, sí, sí. A més, l'he tocat, eh? Vull dir que això ja està pujant el preu de la pantalla. Vols tocar-la tu també? No, ara no. Bueno, doncs ara no. Ara hem de fer la secció. Avui va de consells per comprar coses que no us fan falta. És aquest el concepte. Coses que no us fan falta per demà. No us poseu nerviosos. Hi ha merda per tothom, eh? No feu com una senyora de Los Angeles que una dona va ruixar amb gas pebre a diverses persones per colar-se en una botiga al Black Friday. Fatal. Directament. Fatal. Ja sabeu que aquest gas pebre també serveix per determinades amanides. Sí. Els acaba donant un toc i no t'agradeixen. En fi, la típica amanida que no t'agradeix. Es pot ser enginyós a l'hora de colar-se i no fer mal a ningú, no com aquesta senyora, sinó com aquests senyors. I els senyors intenten colar-se, però... No, sense èxit. Sí, és un colar-se quàntic, perquè sí i no alhora. Sí, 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 sí. S'estan inoculant, inoculant... Jo crec que és Rajoy, eh? Sí, podria ser... Sí. Un d'ells és Rajoy, perquè Rajoy és gallec i, per tant, no se sap si puja o baixa. Sí, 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 sí. Quiero comprar un plasma nuevo, Toni. Òscar, ara ja com a amic t'ho dic, les imitacions... Prou, no? Deixa-ho estar. Molt bé, ja està. Doncs com a amic, gràcies, Toni. Val. En fi, jo el que tinc previst és comprar algunes cosetes. Ah, sí? Per la internet, la xarxa de xarxes. Això m'ho he inventat, és la xarxa, sé que és. I, bueno, buscant a internet m'he tornat una miqueta boig. Mira, per exemple, necessito un coixí. Sí. El típic que entres a internet, quan necessites un coixí, escric, no? Un coixí, Google, tindré sort. Doncs, escolta, si vols mai comprar-te un coixí amb la cara de Nicolas Cage, existeix. Increïble. És la cara de Nicolas Cage en dir, no, això que em ve a sobre és un cul, eh? Per exemple. Però ni pot voler un coixí amb la cara de Nicolas Cage. Doncs, a jutjar per la varietat de coixins amb cara de Nicolas Cage, també pots comprar aquest, eh?
Increïble. $15, $15.99. Són 16, no ho digueu a ningú. $15.99 s'apropa molt a 16. Bueno. I és aquesta... És Nicolas Cage posant la cara de Nicolas Cage. Sí, sí. Jo per seure, encara, però per recolzar el cap i trobar-me'l aquí, francament, no sé. Bueno, hi ha... Gustos per tot, tens raó. Hi ha gustos per tot, eh? També li... Bueno, no, no, era una idea molt... Que no, és, no és per l'hora. També estic buscant... també estic buscant... Prou, prou, és que... Vinga. També estic buscant un dispensador de sabó per la dutxa. I he trobat justament el que necessito. És aquest, eh? No sé si s'acaba d'apreciar realment. S'aprecia, s'aprecia. És elegant i pràctic perquè ens retrotrau a la infantesa. Quan les nostres mares... quan les nostres mares treien vida al sassum pels pits, oi, Toni? Sí, sí, sí. Has tingut una infància rareta, no, Òscar? No. El que ha vingut després no ha sigut molt millor. Una cosa, Toni. Has dit que ho dies quan banyes el teu gos perquè triga molt a secar-se? No, perquè no tinc gos. Calla. Doncs... és que... perdona, eh? Sí, sí, sí. Exacte. Doncs estàs d'enhorabona, Toni, perquè ja pots comprar un assecador de gossos. Eh? Atenció... 49.95, barato no és. No. Atenció, mira, mira que feliç se'l veu. Sí. Jo el destacaria, sí, exacte. Fem aquest petit zoom que es mereix aquest gos. Mira, sí. És increïble. Atenció al llenguatge corporal, eh? D'ell o d'ella, perquè... D'ell. Ella és, jo diria, contenta. Sí. I ell, el gos, amb la seva boca ens diu... Estic sec. Sí. Però amb la seva mirada diu... Mateu-me, sisplau. No? És increïble. Ai, on és el Pac-Man quan se'l necessita? Doncs potser el Pac-Man està gratant-se els ous amb aquest fantàstic Gentleman's Ball Scratcher. Si sabeu francès, ja sabeu de què va la cosa. El Gentleman Ball Scratcher, que val 11 lliures, és bàsicament això, una maneta... amb un pal. Però, sí. Però això és per si amb les mans no t'hi arriba, suposo. Cosa que no... O tens els ous sí, bueno, molt avall, no. Perdó, sí. O si no... O et fas tant de fàstic a tu mateix que decideixes fer-ho amb un pal sí. I una mà enganxada. O no? Tens els bracets molt curts, no ho sé. Si ets un dinosaure, per exemple. Sí. Si ets un dinosaure, no? No tires en un... No hi arribes, clar. No hi arribes. En fi. Escolta, no has trobat res útil en tota la xarxa? No. Vols dir més útil que un Gentleman Ball Scratcher? Doncs semblava difícil, però sí, he trobat una cosa molt inútil. Quantes vegades has anat a una botiga i has preguntat teniu pixum de llop? Doncs a la xarxa en tenen. Tenen wolf urine. Però qui necessita, necessita pixum de llop? Segons la descripció, tots aquells que tenim problemes amb les guineus que maten les nostres gallines, només cal... Ara t'explico, això té la seva cosa. Només cal ruixar les gallines amb pixum de llop i aleshores les guineus no s'hi apropen. Eh? Yeah. No, a Barcelona això no funciona gaire, poden prendre per un... Les gallines no diuen mateu-me, també, en aquest cas? No sé, no sé, Toni. Veig que tu ets més classicot pel que fa a la seguretat de les teves gallines. No pateixis, perquè per només $40 pots ruixar-les amb urani. Aquí ho tenim. Això existeix i es pot comprar per internet. Es ven urani? Urani, 39. Per 39 euros cau el cabell i tal. Amb urani, a sac, eh? És fantàstic. I el que m'estalviaré amb bombetes, perquè si les gallines estaran fluorescents. Clar, és molt pràctic, la gallina gucilús. En fi... Hem d'acabar ja, Òscar. Hem d'acabar? Sí. Ja, i ens estalviem el que ve ara o juguem a fons? No. Juguem a fons, va. Sí? Hemos venido a jugar. Doncs... Però que no m'empenedeixi, eh? És que t'empenediràs. Toni, últimament et noto la boca com més tova, més fofa. Què vols dir? M'estàs dient que no exercites els músculs de la boca? No m'ho puc creure. Has de comprar-te aquest fantàstic aparell de gimnàstica bucal. Atenció, és aquest. Però què és això, tio? Bueno, ja t'ho he dit, és per fer gimnàstica. Això t'ho poses a la boca, val 1,59. Està tirat de preu.
Tu poses a la boca, això és la descripció, sí. Fas força amb els llavis, sí. I en 3 dies, a banda de semblar una nina inflable que ha cobrat vida, tindràs, sí, unes abdominals com les de Cristiano Ronaldo a les galtes. Absurd, no? Està molt bé. Doncs això existeix. Prou, Òscar, de veritat, un consell. Amaga la targeta de crèdit, tio, perquè demà pots trobar acabant números vermells. Ho sé. Etapa. Un aplaudiment per l'Òscar. Gràcies. Que facin, Jair. És que avui... És que... Allà hi som. Ara ho somiaré, això, aquesta nit, tio. Ah, bueno, si surto jo, serà divertit. No, no surts tu. Bueno, sortirà per fer abdominals de galtubi. Sortirà això i jo ruixat amb pipí de llop. Ah, és molt desagradable. Bueno, en fi, sí. Avui hem demanat a la gent que ens enviï dubtes sobre els restaurants. Vaya canvi de frenada. En fi, quines preguntes hem rebut, Jair? Mira, aquesta de Jesús Gómez, que diu... A un restaurant vegetarià poden servir plantes carnívores? Calla. No està mal tirada, aquesta pregunta. Calla, calla, calla. No, que callis. Sí. No, és que no podem anar més lluny que això. Un restaurant de plantes carnívores és un restaurant on només poden anar a menjar les plantes carnívores? És a dir, hola, sóc una planta. Carnívora, passi. No, però exacte. Si la planta és carnívora, no es pot menjar ella mateixa, perquè ella no té carn. Bueno, té la carn dels carnívors que s'han passat. Clar. És a dir, només una planta carnívora només podria menjar-se una planta carnívora que estigui menjant una cosa de carn. Següent pregunta. Sí. Pregunta del Gerard Barbany diu... Per què tornem a obrir la carta quan ve el cambrer a prendre nota i no som capaços de recordar la nostra elecció que tant hem meditat? És veritat. Jo us confessaré una cosa. Miro la carta, la tanco i no decideixo res. I quan ve el cambrer, segons la cara amb la que em mira el cambrer, decideixo una cosa o l'altra. Jo obro la carta, tapo el d'allò, miro els preus i demano el més car de cada cara. Jo, el primer, del segon i la postre. Jo també, si em conviden. Si em conviden és la columna de la dreta sempre. I sempre és llamant-ho amb alguna cosa més cara encara. Sí. Amb planta carnívora, per exemple. I tòfona negra. I tòfona negra, llamant-ho, buah. Tòfona pots demanar sobre qualsevol plat, no? Jo he vist això, eh? I tòfona sola. Jo me la vaig demanar d'aperitiu. Una tòfona. I me la vaig menjar com un préssec. Així, em va costar 4.500 euros. És molt de ric, això. És tenir molta classe, això. Va, l'última, Va, del Llunat. Diu, és veritat que si vas a un restaurant a Xina amb el teu gosset, te'l prenen quan entres i després te'l porten a la taula cuita amb una poma a la boca? No. No. Això és amb els porcs. Però la gent no va amb porcs al restaurant. En George Clooney té un porc. Sí, bueno, i no em facis dir més, no em facis parlar més, sí. Perquè més ho hem de deixar aquí. Sí. Demà tornem a 8:15 amb el resum del millor de la setmana. Ha estat una setmana fantàstica, gràcies a vosaltres. Ale! Adéu.